jo sóc en Ludo. Jo sóc el Tomàs. Des de Mossega la Poma hem decidit fer un screencast en el que parlarem sobre com crear podcasting. Els podcasts són fitxers d'àudio o de vídeo, MP3 normals, M4A o MPEG, MOV. Tu els descarregues al teu ordinador, els escoltes directament o bé els pots reproduir en un reproductor portàtil. Podeu escoltar podcast directament des de la pàgina web. En el cas de Mossega la Poma, cerqueu per podcast, veureu els diferents episodis, entreu en un d'ells i des d'aquí, fent clic en el visor o aquí, en aquest símbol petit que teniu aquí, podreu escoltar directament el podcast. Potser la millor manera és, en lloc d'anar-vos connectant a la pàgina i havent-ho d'escoltar en directe cada cop, subscriure-us per mitjà d'algun tipus de lector de notícies o lector de RSS. Des de Mossega la Poma, per subscriure-us a un lector ho podeu fer de dues maneres. Bé, des de dalt, i aquí teniu un feed independent del podcast, o bé des d'aquí aquest símbol verd. Això us obrirà el link del feed RSS, bé en el vostre lector habitual online, com per exemple Google Reader, o bé en algun que vosaltres feu servir de manera instal·lada en el vostre ordinador. Jo faig servir NetNewsWire, està instal·lat en l'ordinador, per tant, el que hauria de fer senzillament és, una vegada copiada l'adreça, donar-li a subscriure, aquí teniu el feed del podcast, li doc a subscribe i ja està. Des d'aquí podeu descarregar el fitxer d'àudio directament al vostre ordinador o descarregar-lo dins d'iTunes. Una altra forma d'accedir als podcasts per via directa és utilitzar els directoris creats a tal efecte. Un d'ells és iTunes, el que veieu aquí, que a banda de la música trobareu centenars de milers de podcasts de qualsevol temàtica i tots ells gratuïts, tant d'àudio com de vídeo. Per fer-ho heu d'anar a l'iTunes Store, escriure Mossega la Poma a la barra de recerca i un cop fet això, o us subscriviu directament des d'aquí o valideu que realment sigui aquest el podcast que voleu escoltar i li doneu a subscriure-us. A partir d'aquest moment s'us descarregarà cada nou episodi directament en l'iTunes. Miro és l'altre gran reproductor que us podeu descarregar en el vostre Mac, també hi ha per Windows i per Linux, és des d'aquesta adreça i quan una vegada el tingueu carregat busqueu també en el cercador Mossega la Poma, dintre de la guia, allà us ensenyarà els episodis de Mossega la Poma, que és la missió que teniu ara aquí, li doneu cliqueu per comprovar que realment sigui aquest i afegiu el feed a la vostra barra lateral i a partir d'aquí cada nou episodi us descarregarà automàticament. Veieu que veureu tant vídeos com àudio.